El que va començar com una mostra de dol d'un bomber davant la desolació d'un bosc cremat s'ha convertit en un lloc de peregrinatge. El bosc de Creus, a partir d'arbres cremats a Òdena, ha tingut un gran ressò internacional. El dolor que sents per quan se't crema un bosc tan estimat del teu poble, que l'has viscut de tota la vida, i has anat a buscar fusta per fer les primeres escultures, i has anat a buscar llenya, a buscar bolets, que l'has viscut sempre, doncs els que ens l'estimem et xoca. I això és com un buit que et queda i és un sentiment que com a artista m'agrada expressar-ho. I així l'artista Marc Sallarès, bomber de professió, va començar aquest ritual de dol pel bosc cremat al foc d'Òdena. Primer amb una vintena de creus. Ara, 6 mesos després, aquest impressionant cementiri ja té 650 creus fetes amb els pins calcinats. Les creus presideixen el bosc que l'incendi d'Òdena del juliol passat va cremar. Van ser més de 1.200 hectàrees, la meitat al terme del Bruc, i es va convertir en l'incendi més devastador de l'any. El bosc de les Creus s'ha acabat convertint en un centre de peregrinatge. Escoles, fotògrafs, artistes i en un escenari per videoclips o concerts. Avui hi graven un vídeo per exportar el projecte fora, amb vocació de denúncia. Conscienciar de la destrucció dels boscos i les selves que estan cremant-les ara mateix a Sud-amèrica per treure la fusta ràpidament. Llavors el potencial estètic que té el projecte pensem que pot ser un element de conscienciació bastant important. De fet, el bosc a les Creus està donant la volta al món i en aquests 6 mesos ja ha aparegut a centenars de mitjans de tot arreu. Núria Bacardí, TV3, el Bruc.